tema de l'urbanisme, com està una mica també l'estat de la ciutat i en concret els vostres barris. El carrer Manel Ferrés es tindria que asfaltar tot de dalt a baix perquè està ple de forats i coses. I les aceres. Allà no tenim cap mena de servei i estem molt tranquils, com diu aquesta senyora. Ara tenim bastanta problemàtica. Crec que és l'únic carrer que no tenim pas de vianants. Hem de travessar el carrer fa molta curva, 180 graus, no veiem venir els cotxes i és molt perillós. Toqueu el tema del pàrquing del camp de futbol amb una qüestió mercantil i nosaltres vivim d'això, els nostres ingressos, depèn de la nostra família, i ara mateix els medis que proporciona el barri a la continuïtat dels nostres negocis són insuficients. Jo crec que tots respectem al màxim l'activitat comercial de tothom i les feines dels que treballeu dins del mercantic. Però allò és un parc, hi ha un camp de futbol i és per jugar a futbol, no és per aparcar cotxes. La prioritat dels veïns és defensar l'activitat dels veïns del barri. El tema de l'aparcament estem posant recursos també per intentar els incivismes pal·liar-los i intentar minimitzar-los al màxim. També ja et dic que paral·lelament nosaltres estem intentant plantejar possibles solucions per ampliar el pàrquing que proposaves. Sovint a vegades no podem entrar a les nostres cases perquè els cotxes estan mal aparcats al davant. Hem de seure perquè vosaltres parleu amb l'Ajuntament, l'associació parla amb l'Ajuntament i potser hem de començar a debatre tots plegats i intentar trobar solucions. Hauria de regular d'alguna manera aquell trànsit perquè la gent que ve per la Ronda Nord és com si fos l'autopista de Volpelleres. Però el problema ve amb l'arbrat que hi ha i les aceres. Estic lluitant fa 5 anys amb reunions amb l'alcalde, amb reunions amb tothom i no em foten ni cas. Rebentant tota la façana de la meva casa. Hi ha la Masia Can Canyameres, que està allà, que podria ser perfectament el centre neuràgic del barri a nivell cultural, a nivell de casal de joves. No hi ha cap escola bressol pública, per exemple. Al mateix lloc visquent amb els teus veïns sense que t'hagis de marxar perquè no paren de pujar-te el lloguer seria una cosa favorable per poder construir aquesta comunitat. Com més comunitat hi hagi als barris, millor per tothom, millor pels veïns, millor per les pròpies entitats i millor per Sant Cugat en general. I quan dic Sant Cugat en general vull parlar del millor pel comerç, millor per la seguretat, millor per la il·luminació, millor per etc. Però a Volpelleres necessitem urgentment que Can Canyameres funcioni. Bernat ha comentat que Volpelleres no és un barri fantasma, però quasi. A l'hivern jo convido a passejar a les 7 de la tarda, no hi ha ni Déu, i no hi ha ni Déu perquè falten punts d'il·luminació, perquè està tot fosc.